I la solidaritat a les famílies es tradueix en una onada de voluntariat. La crisi deixa a milers de famílies en una situació molt crítica. ONGs, associacions i la Casa de la Caritat han vist multiplicar-se la solidaritat. Hi ha més voluntaris i amb nous perfils. Curiosament, gran part són desocupats. Belén està desocupada, cobra al mes un subsidi d'exactament 421 euros i a més ha de mantindre els seus 2 fills, una situació tan crítica que ha necessitat ajuda. Tengo una amiga que me prestó el piso, prestado. Entonces, de la misma manera que a mí me ayudan, yo también quiero ayudar a los demás. Ella ho veu clar, avui per mi, demà per tu. Entre setmana guanya alguns diners netejant cases i una jornada inamovible les seues mans les dedica als altres a la Casa de la Caritat. Vengo 4 horitas, de 11 a 12 estoy planchando la ropita de guardería, si hay planchas, si no tienen marcha en la lavandería, pues me voy al almacén. Belén para taular als centenars de persones que venen així a menjar. En un any el nombre de necessitats ha crescut, però per sort al mateix ritme que la solidaritat. Los últimos meses ha aumentado la gente que se ha interesado por el voluntariado y además nosotros también lo necesitamos ese repunte. Ho hem vist en la Casa de la Caritat, hi ha molt més voluntaris ahir, però també en altres associacions que hi ha per tota la comunitat valenciana, com esta de la Casa Grande. Per esta porta, precisament, enguany han entrat el doble de voluntaris. Molts d'ells, persones que s'han quedat sense treball i que ara el que volen és ajudar. Maria Dolores és voluntària des de fa 10 anys. Enguany és un dels anys més atípics que ha vist. L'associació és xicoteta, hi ha voluntaris que no coneix. Ella, com Belén, diuen que en estos centres mans no en sobren. Si hi ha temps, hi ha possibilitats d'ajudar. Ahora que hay tanta gente en el paro, pues en vez de estar en casa llorando tus penas, te vienes aquí, ¿sabes? Y ayudas a los demás.